Dins el context de la setmana de reivindicacions prèvia a les eleccions, sota la consigna Alliberament d'espais, s'estan ocupant diferents edificis a Barcelona. Els espais es destinen, per una banda, a allotjar famílies i persones desnonades i, per l'altra, a ser espais de trobada per les diferents lluites dels barris. D'aquest estupendo edifici que tenim per a la nostra disposició. Contra l'especulació! Ocupació! Contra l'especulació! Ocupació! Vam entrar aquí el divendres. La intenció que havia estat ja preparada prèviament per l'Assemblea de Sants, vinculada a l'Assemblea dels Indignats de Plaça Catalunya, evidentment, alineada amb l'experiència de l'edifici 15O, ens vam plantejar que era necessari també arreu de Barcelona anar replicant aquesta iniciativa. Quan es va entrar el divendres en aquest espai, ja sabíem que era un edifici que d'alguna manera feia més de 2 anys que estava aturada la seva construcció. Estem parlant d'un edifici d'una qualitat d'acabats i tal important. Un edifici que sorprèn el luxe dels seus acabats en un barri popular com aquest. O sigui, està molt lligat al tema de l'especulació urbanística, clarament. L'empresa constructora propietària va fer fallida. Finalment, per diferents tràmits que es van fer, ha passat a ser de Caixa Sa Nostra, de Mallorca. Sabem també que aquesta caixa ja ha estat d'alguna manera rescatada amb milions d'euros i l'últim que ens ha begut és que, a més, l'Iñaki Urdangarín i la família real d'alguna manera estan implicats en determinats fraus. O sigui que en tot cas sempre ens considerem legitimats a d'alguna manera col·lectivitzar espais per posar-los al servei de la gent que els necessita, però és que en aquest cas és flagrant. No? Ah, pues yo pienso que sí, que una cosa deshabitada no sirve para nadie. Al menos que se ocupe. Loli, hasta el sábado.